Sembla senzill, però darrere d'aquests moviments hi ha anys de treball corporal i dedicació a la dansa. El resultat de tant esforç cal mostrar-lo i el millor lloc és sobre l'escenari. I si es tracta d'un teatre professional com el Sant Andreu Teatre, la il·lusió s'accentua. És una manera de mostrar tot el que fem durant el curs i bueno, és una bona oportunitat perquè ens vegi tothom i perquè puguin disfrutar del que fem. Uns 70 ballarins de l'Escola de Dansa Hermínia Espejo preparen aquests dies les peces que estrenaran el proper 6 de febrer. L'espectacle s'anomena Satin Life i és un dels nou espectacles que concursen aquest any al certamen Fica't al Sat. Com que tampoc hi ha masses teatres per poder participar, els alumnes amateurs, la seva personalitat surt millor a l'escenari que en una sala d'assaig. Bueno, jo crec que és una cosa molt interessant pel públic que ho rep i per l'alumne que ho fa. Fins al 20 de març, el SAT es converteix cada divendres en l'aparador de les arts escèniques amateurs del districte de Sant Andreu. Tot i ser un concurs, els participants no pugen a l'escenari per guanyar. Tampoc ens ho prenem com una competició molt en sèrio. O sigui, a totes ens agrada el mateix i amb tal de passar-nos-ho bé. A més de dansa, la 12a edició del Fica't al SAT inclou també espectacles de teatre i música.